l'Evolution Challenge Cossa Barcelona Maresme presentava un clar favorit per proclamar-se vencedor i va complir amb les expectatives. El català Marcel Zamora es va proclamar campió a casa després de fer-ho, ja a Niça i en Brunman, amb un temps de 8 hores i 15 minuts, estant 51 minuts a l'aigua, 5 hores i 23 minuts en bici, i fent la marató amb 2 hores i 52 minuts. Marcel! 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 Va trencar motlles per tenir una arribada triomfal i relaxada, amb el privilegi d'arribar tranquil·lament a la meta. Les seves reaccions des de la mateixa arribada no es van fer esperar. Un dels millors dies de la meva carrera esportiva perquè és la tercera victòria de la temporada, però també guanyar a casa és increïble davant de tot aquest públic. Realment he disfrutat molt i m'he sentit superacollit en tot moment i potser això és el més destacable, no? La primera classificada femenina va ser la belga Sophie Gos, 35a a la general, després de 9 hores i 8 minuts sense parar. In 10 minutes it will be En 10 minuts tindré una altra cara, potser. Ara estic cansada, però quan guanyes és bonic i oblides les penes. When you win it's always nice and you forget the pain. Gos va estar a l'aigua 59 minuts, va recórrer el tram en bici amb 5 hores i 55 minuts i va fer la marató amb 3 hores i 12 minuts. Pels dos vencedors va ser un dia molt especial. Per Zamora la victòria a casa té un altre sabor i per Gos es tracta del triomf més important de la seva carrera esportiva. It's my first long distance that I win. És la primera cursa a llarga distància que he guanyat i amb un bon temps. Ara espero millorar en un futur en la llarga distància. Improve it in the future on the long distance. Que un més o menys s'ho imagina, no? Hòstia, puc guanyar, era el favorit, però bueno, fins que arribes i quan he vist la línia arribada amb tanta gent i la gent cridant tant i després molta gent emocionada, realment m'ha impactat molt, no? Perquè, bueno, és un país de futbol i llavors doncs que per un dia el trial o sigui el protagonista és molt important. Primera edició i primer èxit. La reedició de la prova sembla assegurada.